El meu nom és Jonathan Serrano, me presento en l'examen de Lingua Skill per obtenir una certificació d'anglès. La raó principal per la que me presento és perquè vivint aquí a Mallorca crec que és imprescindible tenir una certificació oficial d'anglès. Vivim bàsicament del turisme, amb la qual tenim molt de visites de gent que parla en anglès, tant siguin d'Anglaterra o perquè és un idioma molt estès a tot el món. I crec que és una molt bona opció, és Lingua Skill, perquè com que és una prova multinivell, doncs ni s'aprova ni se suspèn, la qual això és molt positiu, sobretot pels nervis, perquè fas l'examen i al final tindràs una qualificació millor o pitjor de la que esperaves, però al manco sortiràs amb una certificació oficial i crec que això és importantíssim. Li recomanaria a tothom que fes aquesta prova perquè a part és ràpida i és molt efectiva, perquè cobreix totes les opcions de llegir, parlar i també escriure, amb la qual surts amb una qualificació bastant seriosa.